Però, un poquet, per favor, ja està bé, perquè vaig a dir una cosa, Benidorm ha sigut sempre un poble molt solidari, en tot el món, perquè quan es pagava l'impost de la sal, Benidorm li donava una llengua a Finestrat perquè l'inde en el Mediterrani, i així ja no paga l'impost de la sal. I li torna a donar una altra en l'Albir, a l'Alfàs, i a canvi la Dominga i el Cabut, que quan descobreix don Antoni, el senyor alcalde de l'Alfàs, diu: Benidorm mos ha llevat la Dominga i el Cabut, això és de l'Alfàs. Jo, claro que sí, té tota la raó, però l'Albir és de Benidorm. Es va canviar altra volta. Vol dir que tots són... Fins ara fa poquet em vaig portar un desgust molt gran, perquè vaig sentir en Onda Cero que el senyor alcalde actual de la vila diu que el paro de la vida és culpa de Benidorm. Perquè a última hora es mires a l'espill i diu que cara d'idiota que tenim és de Benidorm. És que tinc cara d'idiota. Perquè, claro, perquè tots tenen auditori, tots tenen de tot, menys nosaltres. I damunt encara es claven en nosaltres. Si ja paro, és de nosaltres. Però què? Però això què és? Una miqueta de por favor. Ja està bé, home, estic molt disgustat, perquè sí, perquè nosaltres...